Si vols, anem a fer una passejada per dins del poble. Va per fantàstic. Sí? I podem anar? Sí, sí. I doncs vinga. Us posarem els abrics i anem. Anem cap allà. Vinga. Esquerrer és també ja principal, no és així? Sí, això li diuen Esquerrer Major. Esquerrer Major. Sí, Esquerrer Major. I aquí realment, Fonda Pepe, Hostal Pepe, tot això antes era? O ha canviat molt o com s'ha transformat? Sí, la Fonda Pepe ha estat tal com era. Ah, sí? La part aquesta, llavors ho ampliant una mica per la part de darrere. Sí? Però el que és aquí l'hostal, aquí només hi havia com un magatzem. Ah, no era el pròpiament... No, va començar només siguent la fonda, que aquí dalt tenen unes habitacionetes, sí. Tenien algun huésped, i llavors després a poc a poc ja van anar fent el que és la pensió. Ja van canviar la pensió. Sí. Ah, molt bé. I aquesta casa que es veu aquí, aquesta casa pagesa, sí que hi era. Aquesta també era. Sí, aquí li deien cara de Miana. És una casa de les més velles, quasi de dins del poble. Ben típica, de més. Talment, blanca, talment, amb aquest color cel, de les persianes que són preciosos. Sí. Aquest carrer era un carrer, un camí de carro. Tot això no hi havia res? No. Tot era pedra, tot un camí, terra... Un camí de terra i pedres. Quina cosa! Que aquí veníem passejant els diumenges de tarda per anar al cine, i anàvem amb taconades, jo no sé com ens veiem rompo la crisma, perquè anàvem, i després aquí anàvem per dins un pedregà. Bueno, i aquí enfront veig la capella, que és una meravella. Sí, és una capelleta molt polida, és petitona, però... Senzilla, però preciosa. Sí, molt polideta. I aquesta és la casa parroquial? No. L'església o la capella és tal com era, sí. Digue'm una cosa, i aquests turistes que han vengut aquí a Silla, que molt d'ells suposo que han quedat a viure, s'han integrat bé amb altres, realment s'han acostumat? Com... Sí, n'hi ha hagut molts que sí, i llavors uns altres que no. Aquí també, a Formentera, n'hi ha hagut molts que realment s'han integrat i parlen inclús el nostre idioma, no? Sí. Però llavors hi ha hagut altres que s'han volgut acoplar en altres i han acabat molt malament. Acabat, sí? Sí. Això d'anar-nos a esmorzar i fer un got de vi i un carajillo per anar-nos a esmorzar, això els hi pareixia a ells una barbaritat, però quan heu volgut fer, ells... Els ha agradat. Els ha agradat malament, però els ha agradat malament. Ah, sí? No els ha agradat, diga? Sí, totalment, sí que els ha agradat. És curiós, curiós. Però la majoria, llavors, s'han tirat més massa, han begut massa i s'han tornat una mica... Bueno, aquest carat formentera, intranquil i relaxat, no ha canviat, per almenys per part vostra. Hombre, ja és molt, no? A veure, en hivern sí, però en l'estiu és impossible. És impossible. Fantàstic, però la veritat és que és una meravella veure des d'aquí aquest port i poder gaudir d'aquest ambient que ja te comença a introduir en aquesta illa vostra fantàstica.